Són 150 anys de barcelonins, barcelonines que han passat per aquí, per aquesta gran casa, per ajudar les persones. Hospitals, ambulàncies, ajudar la gent que estan a les presons, als infants, a la gent gran, a la gent nouvinguda. Desde hace 150 años y yo sobre todo disfruto pues trabajando con los críos, pintando, haciendo teatro, etc. Principalment el seu acte de servei social envers tot el públic vulnerable i bé, tot el treball que es fa a diferents col·lectius. Jo és el que més destacaria de la Creu Roja. Felicitaría a la Cruz Roja por todo el esfuerzo que está haciendo con todo el mundo, no solamente aquí en España, sino internacionalmente, en otros países que se lo merecen. Una organització que ens agrupa i ens organitza i ens multiplica la nostra acció, perquè sols també ho faríem, però més desorganitzats i sense l'acció amb aquest impuls tant nacional com local com internacional. Han estat 150 anys d'una institució de voluntariat que ha sapigut moure's cap a les necessitats de la societat, que no ha restat estàtica, a l'inrevés, sempre intenta donar un cop de mà allà on es necessita. I que aquests 150 anys es multipliquin pels que siguin, perquè la condició humana és la que és i necessitarà sempre de la Creu Roja.